Hoy es el Día Mundial del Animal. Al Bioparc de València l'han volgut celebrar amb una original carrera, una prova en què 300 persones amb els seus gossos han demostrat l'enorme sintonia que hi ha entre ells. Amos i animals de companyia han celebrat junts el Dia Mundial de l'Animal. A València s'ha organitzat per primera volta una carrera de cans. Han participat 300 corredors i els seus millors amics. Un circuit d'uns 3 quilòmetres entre el Parc de Capçalera i el Bioparc. Es mucho más divertido porque se te pasa el tiempo más rápido porque vas pendiente de ella, ella va pendiente de ti, de otros perros. En ilusión de hacerlo todo, chuns, y es uno más de la familia. Hoy es una jornada para reflexionar sobre los animales y de ser un poc la veu que necesiten. El abandono en este momento ha aumentado considerablemente por el tema de la crisis y la gente que ha tenido que volver a sus países de origen. Tot el que s'ha recaptat en esta carrera anirà a parar a diferents projectes del Bioparc per a millorar la vida dels animals. Tenim el dorsal solidari, que és el dorsal 0, que estarà obert també durant tot el cap de setmana. És a dir, moltes persones que no volien o no podien o el que fora vindre a córrer també han volgut participar d'esta carrera solidària. També s'han celebrat exhibicions per part de l'ONG, intervenció i ajuda i classes d'educació que recorden que tot animal és un reflex del seu amo.